surt jugada la pilota per Espanya, Busquets que la tira a dalt buscant, em sembla que és a Diego Costa, Diego Costa que controla, atenció que no li piten falta, segueix Diego Costa, Diego Costa a la frontal, retalla Diego Costa, segueix Diego Costa, no pot xutar, ara sí, xuta, gol! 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 Gol de Diego Costa! Gol de Diego Costa! Gol d'Espanya, marca Diego Costa! Minut 20, atenció que no sé què passa, minut 23, minut 23 de partit! Silva o Coque, qui tiraran aquesta falta, qui picaran aquesta falta favorable a la selecció quan arribem ja pràcticament al minut 54 de partit. Una falta que pot ser perillosa ara mateix, parlant amb l'àrbit, parlant amb Gianluca Rocci, Diego Costa. I anem a veure, abans ha sigut Coque que ha tirat aquesta altra falta. Treu en curt la pilota, que la penja Silva, l'arriba... ¡Vamos! ¡Gol! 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 Gol d'Espanya, marca Diego Costa, era una falta perillosa, ho dèiem, i havia de marcar Espanya de nou. Diego Costa, la pilota és Isco, Isco que està a la banda, tira enrere, la pilota de nou per Silva, Silva per Jordi Alba, la pilota per Isco, Isco per Jordi Alba de nou, Jordi Alba que s'intenta anar, la pilota que l'agafa Silva, entra a l'àrea, segueix Espanya, Silva, Silva de nou per Isco, dintre de l'àrea, la treu Portugal, la pilota que cau morta, el remat d'Espanya, gol de Nacho, gol de Nacho, gol de Nacho, gol de Nacho, gol de Nacho. Gol d'Espanya, marca Nacho, quin golaç, quin golaç, quin golaç d'Espanya, quin golaç de Nacho, espectacular la rematada de Nacho, la gent que està ara mateix s'està caient pràcticament al camp de l'Àliga, s'està caient aquest camp on estem vivint aquests partits.